Núria, tu que ets tècnica també de gent gran de la Creu Roja Sant Cugat, què hi dius de tot això? Doncs que estic totalment d'acord amb el que diu l'Helena. Realment... Passa, no? Aquestes circumstàncies passen. Sí, molt habitualment. I des de la teva experiència de la Creu Roja, quins programes teniu encetats i quina tasca feu? A veure, des de... No només a Sant Cugat, sí, jo us explicaré el que fem des de Creu Roja Catalunya, o sigui, el que es fa des del programa de gent gran i atenció a la dependència, que es troba a Sant Cugat i a d'altres oficines de tot el país. Bàsicament treballem amb diferents programes d'atenció, alguns de suport a domicili i d'altres de serveis que anomenem més permanents. Els serveis permanents serien com la teleassistència domiciliària, la teleassistència mòbil, els localitzadors personals... Vosaltres col·laboreu també amb la Creu Roja? Teniu algun programa compartit? Programa compartit no, però sí que hi ha, diguem, en el cas d'aquí Sant Cugat, es va parlar amb les entitats, en aquest cas amb Creu Roja. Molt bé. Per donar-nos a conèixer i veure, aprofitar una mica la sinergia del que s'està fent. Molt bé, digues, Núria. Com us deia, els serveis permanents, la teleassistència, que els diem permanents perquè són atencions 24 hores tot l'any i el principal objectiu és retardar aquells ingressos que parlava el Jordi el més possible perquè la gent estigui a casa seva el màxim temps possible. Però també tenim un programa que anomenem d'una manera molt gràfica Vellesa Activa, V baixa, V alta de Vellesa Activa, en el que tenim 3 grans eixos. Un és el que seria més una atenció a domicili de per exemple, persones, com comentava l'Helena, que no arriben a final de mes perquè s'han convertit en l'eix fonamental degut a aquesta crisi, en el manteniment de la família, amb suport d'alimentació a domicili mensual, de productes d'higiene. També facilitem productes de suport preventius, que també comentava el Jordi, aquest banc de productes que facilitem de manera gratuïta i que faciliten altre cop el que a casa puguin... És que ara hi ha uns drames, jo no sé, però de gent que ha deixat prendre medicacions perquè no se la poden pagar, perquè estan ajudant els fills i perquè sense dir res a ningú s'han estalviat aquells dies. És una passada, Sí, però deixant de banda això, que és que... Ja ho sé que és la part dramàtica de l'assumpte. També cal potenciar el que és la xarxa social, que també aquí ho dèiem, i també tenim, programem tallers, xerrades, intentem fer també activitats grupals, per a que aquest aïllament, que també comentava l'Helena, faciliti aquestes trobades. Tot això nosaltres des de Creu Roja, bàsicament amb el suport del voluntariat, perquè Creu Roja sense el voluntariat poca cosa faria.